encantadíssima d'estar aquí amb vosaltres. A veure, parla'ns una mica del teu últim llibre, M'agrada el sexe. És un títol molt directe, molt agressiu? Sí, la primera sensació de la gent és que és directe i agressiu, però el que passa és que, igual que diem m'agrada viatjar o m'agrada menjar bolets, hem de poder dir m'agrada el sexe. És una activitat que ens agrada a tots, que forma part de les nostres vides i de fet venim del sexe. Llavors, d'alguna manera posant aquest títol que crida l'atenció, vull cridar l'atenció sobre això. És el teu, si no m'equivoco, el teu 11è llibre. Sí, més o menys, sí, ja he fet uns quants. Què té de diferent aquest vers els altres? Aquest és especial, sí. És un llibre molt autobiogràfic on no he utilitzat el recurs literari de dir el lector no sap si això és ficció o és la meva biografia. No, aquí jo confesso que tot el que explico, que a més són coses fortes i coses que habitualment la gent es calla, tot és veritat. M'he despullat completament. Mai millor dit. Molt bé. Ahir em van ensenyar un vídeo que surts llegint un llibre de la Mercè Rodoreda mentre t'estàs masturbant. Sí. Parla'ns una mica d'aquest projecte, que jo no havia sentit mai a parlar. Aquest vídeo ha tingut un èxit al·lucinant perquè té com 250.000 visites. L'experiència, la veritat és que ha estat molt gratificant perquè sí que és trencar límits per mi, jo no ho havia fet mai això, ni em dedico al porno ni res, però el resultat és un vídeo on es veu un orgasme d'una dona i ajuda a donar-nos que no estem acostumats a veure orgasmes d'una dona reals. I he rebut, que això és el que em fa molt feliç, molts comentaris de dones que se senten identificades i que els sembla un clam a la llibertat. Aquest vídeo, que es diu El plaer de la lectura, es pot visitar a YouTube i sí, l'orgasme és real. No soc tan bona actriu. Ens preguntàvem ahir, tots estàvem mirant la pantalla i dèiem no sé si serà veritat, no serà veritat. I a més he d'explicar que hi ha algú sota la taula. Això ja és, augmenta el morbo estratosfèricament, però al cap i a la fi és una cosa molt maca. Jo crec que les dones hem de lluitar perquè hi hagi una visibilitat de que sí que les dones tenim orgasmes i que són molt macos. Per promocionar el teu llibre a Barcelona, recentment vas estar a un escaparate durant un dia sencer fent la teva vida. Com va ser l'experiència? Això, el de l'aparador, la veritat és que ha estat una de les idees més genials que he tingut mai, perquè a mi em feia il·lusió des de nena estar dintre d'un aparador fent com si fos una vida normal. Em varen muntar com si fos la meva habitació i jo anava allà amb un pijamet, em vaig fer un canvi de pijama en algun moment, rebia trucades, rebia visites, com si fos a casa. Però per altra banda també aquest aparador exemplifica el que jo vull explicar amb el llibre, perquè jo en el llibre el que faig és mostrar tot el que hi ha tal qual, sense amagar res. Llavors, estar en un aparador que em veu la gent des del carrer com sóc jo i què faig, era la millor manera. La gent va veure que jo transmetia transparència i és el que vull que tothom vegi en el llibre. I de moment està funcionant. Em sembla, parlant de l'aparador una altra vegada, em sembla que una de les visites que vas tenir va ser la Maria La Piedra. Sí. Suposo que recordaràs que la seva campanya electoral proposava que els homes s'havien de masturbar on volguessin i tal, i que fins i tot això seria com una mena de primer pas per solucionar la crisi econòmica. Tu també creus que la llibertat sexual pot solucionar aquesta crisi? Està claríssim que el sexe relaxa i ajuda a tenir més les prioritats clares, perquè si estàs satisfet sexualment ets més simpàtic, ets més sociable, ets més tolerant amb els altres i tot això és positiu. El que no m'agrada és que digui que els homes, jo crec que els homes i les dones tenim dret a fer el que ens doni la gana. Però bé, la Maria La Piedra va ser molt maco que va venir perquè ella em va demanar que jo presentés el seu llibre quan el va treure, el de Mi Mundo de Plástico. Llavors jo li vaig presentar i ella en agraïment em va venir a donar suport a la presentació del meu. La veritat és que va venir una gentada al rato que hi era ella, continua tenint el mateix morbo i acaba de ser mare d'una nena que té 2 mesos, que es diu Martina, que és guapíssima i va ser la seva primera aparició pública amb aquesta criatura. Fruit de què? Fruit del sexe, de que la Maria La Piedra, a banda d'agradar-li el sexe, doncs s'ha quedat embarassada i ha tingut una criatura. Molt bé.
Bueno, doncs ja està. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i felicitat sexual per a tothom. Molt bé.